és l'opció més òptima. És a dir, si nosaltres tenim 2 centres escolars a Santa Eulàlia que poden acollir cada un 94 nens i nenes, cada un, i, com s'ha vist, hem començat el curs amb 84 alumnes, doncs és que tenir 2 centres funcionant, pagant el manteniment, la neteja, la llum i tots els serveis i el personal, és malversar els diners del poble de Santa Eulàlia, no? La sensació és aquesta. Jo vaig estar en una de les reunions amb l'Ajuntament i la sensació és que no hi ha hagut una voluntat de transparència ni de treball. Simplement s'ha comunicat decisions unilaterals, se'ns ha mentit també, se'ns ha dit unes propostes en un principi que després no han estat complertes i clar, com a pares no estem contents. En paraules d'una especialista d'Escola Bressol de Catalunya, que visita totes les escoles Bressol, doncs és un projecte singular, únic, no només a Catalunya, a Espanya i potser a Europa. Per tant, tancar això és una barbaritat, diguéssim, amb la democràcia com a possibilitats de fer això, però les barbaritats normalment no s'haurien de fer amb les democràcies.